Soc la Gina i m'agrada explorar el meu entorn i descobrir experiències noves. En els meus viatges m'he topat amb llocs i persones increïbles, però sobretot he descobert una font inesgotable de tendència, emoció i cultura. L'artesania. El meu secret és buscar ben a la vora. No cal anar a l'altra punta del món per trobar qualitat i disseny. Si m'acompanyeu, us desvetllaré tots els tresors que he descobert en les meves rutes artesanes de Catalunya. Comencem! La ruta d'avui per les comarques de Girona ve carregada d'històries i llegendes. I la primera diu així. Vet aquí una vegada que hi havia una ciutat dins d'un volcà. Comencem a Olot, terra de volcans mil·lenaris, a la Garrotxa. Una comarca d'un verd intens i refrescant i una vila amb racons sorprenents. Acompanyeu-me fins al carrer dels Sastres, on s'hi han congregat tallers i botigues artesanes de tota mena. Passejant-hi hi trobareu de tot, des de botigues tradicionals com la del sastre Antoni Plana fins a artesans de la xocolata més puntera, com la xocolateria Ferrer. I també hi coneixereu la Carlota Rodríguez, una nova generació artesana que arriba amb molta energia. I des de fa molt de temps que jo volia formar part d'algo així. I crec que encara queda molt de camí per recórrer i ojalà s'apunti moltíssima més gent de la que ja som. Garrotxa Power! I nosaltres, en un inici, volíem una mena de coworking, no?, que estava tan de moda, i a Barcelona n'hi ha tants, i llavors el que vam fer és convertir el barri vell, que a més està ple de locals tancats, en una comunitat d'artesans. El fet d'estar junts fa que tothom se'n pugui enriquir. Jo tinc uns valors determinats que crec que van molt lligats amb l'artesania, aquelles produccions petites, de proximitat, amb materials que saps d'on te surten, no?, quina traçabilitat han tingut, i tot això vull fer-ho explícit i que quan la gent compri el meu material sàpiga tot el que hi ha darrere, tota la feina que hi ha hagut darrere. Seguim a Olot i tinc un altre conte per a vosaltres. Vet aquí una casa on s'hi feien sants, verges, gegants i capgrossos. I no m'ho invento pas. Us presento el Museu dels Sants, un lloc dedicat a l'ofici artesà de la imatgeria religiosa. És un museu que encara està molt viu, perquè en ell hi trobem un taller, art cristià, on es produeixen peces de prestigi que s'exporten per tot el món. L'artesania de les imatges de sants té l'acreditació d'ofici singular de la Generalitat. El prestigi els ha fet famosos a tot el món, els Sants d'Olot. Inicialment fèiem escultura religiosa, catòlica, de el que serien escultors bàsicament del modernisme català, del segle XIX. Això més o menys ha estat funcionant així tot el segle XX i a principis del segle XXI, que van començar a dir, bueno, anar a buscar un altre nínxol de mercat, que podria ser, doncs, el tema de la decoració, interiorisme. Ens hem iniciat amb el que és el tema de la gastronomia, perquè els restaurants de categoria que a vegades volen alguns plats així especials, algunes safates, tiradors de cervesa. Home, jo crec que hi ha un valor afegit indubtable, no? És fer la feina ben feta, meticulosa, que les peces estiguin ben... L'expressió de les cares, el maquillatge de les peces, tot això es fa a mà. I tenim peces repartides per arreu del món, a Brasil, a Itàlia, als Estats Units... Marxem, que la ruta d'avui és llarga i molt farcida. Sabíeu que també podeu gaudir de la natura i el verd de la Garrotxa des de l'aire a bord d'un globus? Nosaltres fem via fins a Santa Pau. Aquí el producte estrella són els fesols de Santa Pau, un llegum amb denominació d'origen protegida amb el que s'elaboren molts plats de cuina volcànica. No marxeu sense tastar-los. La nostra propera parada és Tortellà, bressol de la famosa Xiruca. Aquí va néixer aquest arxifamós calçat i n'estan molt orgullosos. Però recordeu que avui això va de contes i el proper diu així. Vet aquí un poble on en lloc de fanals hi tenien culleres. Els fanals en forma de cullera, de Tortellà, s'expliquen per la llarga tradició en l'elaboració d'estris de cuina amb fusta de boix que hi ha al poble.
una tradició que continua molt viva gràcies, entre d'altres, al Ferran Fontàs. Van començar amb fusta de plàtano, llavors van fer fusta de faig, i al final, com que tenia molt de competència amb els xinesos, vaig fer fusta de boix, que tothom me'n demanava. La fusta blanca, de faig, plàtano o altres tipus de fusta, doncs, al tocar l'aigua raspa. Esclar, ja no és gaire bona, però la fusta de boix no, sembla ferro, no és gota porosa. És molt dura, és més resistent, dura molt més, li costa molt cremar-se. Aquí no llancem res. Si, per exemple, tallo les pales que han de menester socs més grossos, sempre hi ha retalls. D'aquells retalls no els llenço. Els gordo per fer culleres petites o forquilletes o ganivets. I no fem servir res tòxic ni res, és tot natural. Fem un salt en el nostre recorregut i anem cap a l'Empordà. O, més ben dit, l'Empordanet, tal i com Josep Pla el va batejar. Una zona a l'ombra del Montgrí carregada de pobles medievals amb encant, camps de cultiu i quilòmetres de camins per recórrer en bicicleta. En ple cor de l'Empordanet trobem la nostra propera parada. Un lloc amb una força artesana brutal, la Bisbal d'Empordà. Aquí la ceràmica està present per tot arreu i, a més, té una identitat molt marcada. El carrer de l'Aigüeta de la Bisbal és on es concentren la majoria de botigues i tallers de ceramistes del poble. Veniu, que us en vull presentar alguns dels més innovadors. La ceràmica a la Bisbal és molt diversa, hi ha molts tipus i per això estic aquí, perquè està bé que hi hagi diversitat perquè tothom pugui trobar lo seu. Jo faig principalment balenes, és a dir, cues de balenes com a nansa de tassa. I això és perquè la balena és un animal que m'agrada moltíssim, que m'inspira molta pau i tranquil·litat quan s'enfonsa a l'aigua. És una forma molt maca per fer i treballar. I vaig començar a fer doncs, tasses amb la cua de la balena i després vaig fer gerros, escultures i de tot. Però no només faig això, faig també ceràmica més utilitària com plats, gots, bols. Cada vegada hi ha més novetats, més gent nova que obre botigues i tallers botigues de ceràmica, per exemple, dona més vidilla al carrer. Abans, antigament, el carrer de l'Aigüeta era tot fet a torn, tornejat a mà, i ara actualment nosaltres ho fem d'una manera més moderna, ho fem mitjançant motllo, vale, que sempre repetim la mateixa unitat amb el mateix disseny exacte, però podem fer d'una manera més industrial, encara que no deixa de ser totalment artesanal. Em dedico sobretot a gastronomia. Fem plats per als millors xefs del món i tot fet aquí, tot amb un procés artesanal i sempre buscant que sigui el producte el més sostenible possible i que sigui molt funcional. Jo sóc una mica romàntic en aquest sentit i el que volia, el meu avi sempre m'explicava que el més maco que havia vist en sa vida era el carrer de l'Aigüeta, ple de gent, ple d'artesans, treballant la ceràmica. Llavors, per romanticisme, vaig deixar Barcelona i volia que fos aquí a la Bisbal perquè és el poble de la ceràmica, per innovar a la Bisbal i per treure nous conceptes de ceràmica. Anem al meu Insta per conèixer el Museu Terracota de la Bisbal d'Empordà, un dels centres d'interpretació de la ceràmica més importants del país. Aquesta antiga fàbrica rehabilitada és un emblema per al sector de la ceràmica de la Bisbal, un sector amb una energia imparable. Amb un fons de museu de més de 10.000 peces, el Terracota Museu també ofereix una gran quantitat d'activitats de lleure i promoció de la ceràmica. I a la Bisbal també hi trobem l'Escola de Ceràmica, una de les escoles amb més projecció internacional, amb estudiants arribats d'arreu. Seguim la ruta. Ens apropem a Girona i arribem a Quart, una altra vila carregada d'artesania i de ceràmica. El que us proposo a Quart és una visita a quatre tallers artesans molt diferents entre si. Tots treballen l'argila i el fang, però de maneres tan diverses que us sorprendrà. A Quart hi fan de tot. Ja veureu. A Can Mestres hi trobareu olles i estris de cuina de primeríssima qualitat.
A Can Quintana hi fan rajoles i toves, estris per a la construcció. El fet diferencial de Can Marcó són les reproduccions d'obres artístiques fetes a mà. L'altre tret identitari de Marcó és això, la col·laboració intensa i ferma amb tota l'emprenedoria creativa, que després la suma dels coneixements que t'entren per part de la joventut i la suma que nosaltres podem aportar, doncs uns resultats que no te'ls esperaries en Batsalut i que són extraordinaris. Treballem i volem, i ho esperem que sigui així, Marcó, a molt curt termini, que sigui un hub lab de creació artística, d'experimentació, de visualització i internacionalització. És el projecte de vida. Ep, i no ens oblidem de Bona Dona, una empresa ceramista de Quart especialitzada en peces grans de jardineria de ceràmica negra. Ens ho explica millor la Meritxell. La terrissa negra fa segles que es fa a Quart, llavors l'argila d'aquí Quart és bona per fer aquest color, i sí, som quasi els únics que en fem. Encara seguim fent la nostra pròpia argila, traguem la terra d'aquí del poble. Llavors, aquestes peces, sobretot aquí Quarts, es fan perquè l'argila és bona per fer aquest tipus de peces. Cada dia es innova alguna cosa, els clients sempre volen novetats. Impressionant, oi? A més, l'artesania de la terrissa negra i vermella de Quart té el reconeixement d'ofici singular de la Generalitat. Però nosaltres hem de seguir. Som al Parc Natural del Montseny, als peus del castell de Montsoriu, que s'aixeca imponent dalt d'un cim. I seguim fins a Breda, on trobem el nostre proper conte. Vet aquí una vegada, fa molts i molts anys, uns monjos benedictins es van establir en un monestir i van portar amb ells un gran tresor que va fer la vila de Breda pròspera. Sabeu què era? La terrissa. Breda és la tercera vila terrissaire de la nostra ruta d'avui i cadascuna té la seva personalitat i la seva història. Aquí la terrissa ve de lluny i s'ha anat adaptant a la fabricació semi-industrial. En Francesc Buixalleu ens ho explica. Nosaltres, evidentment, per tema de costos ja no és rendible l'artesania 100% i el que hem mirat de fer és barrejar els dos conceptes, el que és la fabricació amb una premsa automàtica de lo que és la cassola, i l'únic que sí que mantenim és la línia tradicional amb la nansa, que la fem 100% a mà i l'enganxem un cop està acabada la peça. Sí, el Breda és un poble de cassola 100%. Passejant pel poble trobem un altre mestre artesà, l'Antoni Major, que també ha adaptat la seva manera de fer ceràmica als nous temps. Soc fill de Breda, soc la quarta generació de la família que fa aquesta feina, a mi m'ha ensenyat el meu pare, i jo, la meva especialitat és treballar el torn i fer peces de cap de pastor. Agafes un tros de fang, un bon tros, el fiques a sobre del torn i res, comences a estirar el tros de fang i d'allà van sortint peces, una rere l'altra, una rere l'altra. I com més ràpid, millor. Jo me'n recordo dels meus tiets i el meu pare que feien peça de jardineria, peces clàssiques de fer servir la cuina, bandejes per anar al forn... Bueno, jo he continuat fent el mateix i amb el temps he anat evolucionant. Hi ha un model de peça que faig, és un gerro clàssic de tota la vida, tallat per la meitat, que dintre s'hi fica menjar, però de la part de fora és embellit com si fos tret de dintre el mar, com una àmfora romana. A Breda, el que es coneix de Breda són les cassoles i les olles. Val? Llavors, jo la olla, a la meva manera, l'he hagut d'adaptar a la vitroceràmica, perquè ens entenguem. Les olles de Breda eren amples del cul, però amples de la boca. Jo, com que és per vitroceràmica, l'he hagut de fer estreta del cul i estreta de la boca, que m'interessa que tota l'escalfa ho pugi cap amunt. Per acabar la visita a Breda, us recomano que visiteu el Centre Cultural Els Forns, un antic obrador de terrissa del segle XIX amb dos forns moruns, on s'explica com era el mètode tradicional de la cocció de la terrissa. Seguim amb la nostra ruta a la selva i arribem a les Guilleries, un escenari d'aventures llegendàries. Aquí s'amagava el bandoler Serrallonga i podeu resseguir els seus passos amb un dels GRs més bonics de l'entorn, la ruta Serrallonga. També podreu gaudir de la natura privilegiada i les fonts que anireu trobant pel camí, com la de Font Picant i la Font Vella. A Sant Hilari Sacalm acaba la nostra ruta d'avui, amb un objecte màgic,
la baldufa més gran del món. Una baldufa de gairebé 5 metres d'alt, feta amb fusta de pi. Un objecte impressionant que dona pistes sobre quina és l'artesania que mou el poble. La fusteria i la torneria. La meva última recomanació és una visita al Centre Artesà de la Torneria. És un espai dedicat a la fusta cremada i treballada al torn per fer mobiliari i objectes de decoració. S'hi exhibeixen mostres d'artesania contemporània i el seu compromís amb l'artesania els ha fet desenvolupar un nou programa de suport a la innovació, el CAT Creació. També s'hi organitzen demostracions de com es treballa la fusta, com la que el Bautista ens fa avui. Para mí las piezas tienen un significado especial porque cada vez que hago una es como cuando volver a empezar. Porque te acuerdas de cuando empezaste a trabajar, que la hacías de una manera, ahora la haces de otra, modificas la pieza un poco. La pieza es la misma, pero el modificarla y el cambiar un poco el dibujo es mucho ya. Trabajar para mí en el torno es un placer, es un placer. Hago y no me canso, no me canso. Bueno, yo vengo aquí los sábados, que es cuando se abre, pero si yo tengo que venir porque hay una excursión o algo, yo vengo, demuestro lo que sé hacer y el que se va se queda muy contento, pero muy contento. Amb l'alegria del Bautista ens acomiadem. Ens retrobem a la propera Ruta Artesana per Catalunya.